Bon dia. Mira una cosa que ara estava rumiant amb el que ha dit amb aquella carta que li han enviat al rei, bueno, i no la carta, com és allò? El xat aquest dels militars, que diu que han de matar 26, ai, han de fusellar, que ens han de fusellar 26 milions de persones, nens inclosos i tal i qual. Mira, això em porta, d'entrada, clar, d'entrada ofèn. És igual com jo quan dic gilipolles o fill de puta, vull dir, d'entrada ofèn. Però llavors, clar, depèn del que rumis o depèn de l'explicació, es veu d'una altra manera. A mi ara ja no m'ofèn tant, em va ofendre pel moment de veure-ho, collons, allò que et puja l'adrenalina. Però la veritat és que ja no m'ofèn, perquè en realitat, jo amb aquest senyor, o amb el que ha escrit això, o amb els que ho han escrit, és igual. Jo li dono la raó. Amb el senyor aquest, és que no em ve el nom, no me l'he volgut apuntar tampoc, perquè no fos cas que em quedés. Que dic que no us hi emprenyeu, home. No us hi emprenyeu amb aquest home. Però penseu una cosa, si agafeu els vídeos meus de l'1 d'octubre, vale? Bueno, en fi, després de l'1 d'octubre i tal, i inclús algun abans, jo ja us deia que ni avis ni nens a les manifestacions, gent amb ganes de córrer ben preparats pels cops i amb porres i bates i tal, i policia que es fotés al davant, estàs amb nosaltres o ets d'ells? Soc d'ells, a arrencar-li el cap, sense preguntar. No ho veu fer. Bueno, però és que no voleu entendre que les purgues es fan així. Mira, la majoria m'imagino. Ara parlo jo faig futuribles, m'entens? A mi mentre em coincideixin les peces, jo vaig tirant. Ja la realitat ja em dirà si tinc o no tinc raó, o si alguna peça està mal posada, que pot ser. Quan jo us parlava que em dèieu, ja no me'n recordo, allò infra... no, infra... bueno, allò que estaves més excitat del compte, saps? Us posàveu les mans al cap quan jo us deia que no n'hi ha prou d'entrar a casa d'un unionista i matar-lo amb ell. Se l'ha de matar amb ell, amb la família, amb els nens, amb els amics i tot el que l'hagi saludat durant la seva vida. Tots aquests que han firmat aquest manifest són militars de carrera. Què us penseu que ensenyen en una, diguem-ne, universitat de soldats? Què us penseu que ensenyen? Em quedareu a riure, a mi també. Tota aquesta bandera gilipolles, per això des del primer dia, ni llaços grocs ni merdes. Al Junqueras, avui també li han... Bueno, al Junqueras i amb tots els presos i preses, avui els han dit que no poden sortir de cap de les maneres. Perquè són catalans, punt final. No? I encara veig catalans de llaç. Ai, això és denunciable, però qui vols anar a denunciar? Que no us en voleu donar compte que en aquest puto món, per moltes lleis que posi qui vulgui, sempre, sempre, sempre estarà sol. O sola. Sempre dels sempres. Sempre de cada dia. Sempre estarà sol. Mira, el meu pare em deia una vegada que de l'única ajuda que mig te'n pots enfiar, perquè a vegades si et trobes malament o no tens gaire força, ni aquesta, l'única ajuda que tens durant tota la teva vida és la llargada del teu braç. No en tens cap més d'ajuda durant tota la vida. Si de casa en ve una altra d'ajuda, agraeix-la i molt, perquè no és habitual que sigui així. Esteu anant al cas o no? Per això, amb els teus enemics, siguis unionista o siguis catalanista o siguis su puta madrista, amb els enemics, no n'hi ha prou de matar amb l'enemic directe. Li has de matar la família, li has de matar els fills i li has de matar a tots els amics i coneguts. Perquè com quedi un trosset de res, i ara ho esteu veient amb el virus, un sol virus, coi te la que ha muntat. No ho enteneu encara, oi, les coses com funcionen en aquest puto món? O això o callar. O això o callar. Els Junqueras i tota aquesta gent s'hi van presentar ells, sols, i ho he criticat des del primer dia. Se'n van anar a agafar el tren, van pagar el bitllet, van anar que els tanquessin a la presó. Això, fiqueu-vos-ho al cap.
Els tan tancats a la presó perquè han volgut ells. I l'exemple el teniu amb el Puigdemont. Està, que tampoc és sant de la meva devoció, però ell sabia que si anaves a Madrid et tiraries els anys que fossin tancat. Però anar xerrant, eh? I sobretot aquests que cada vegada em foten més riure, eh? Aquests que viviu en un món de fantasia. Puigdemont serà sempre el meu president. Bueno. Jo no, eh? Mira, arreu de tot això, arreu de tot això, clar, els que teniu menys de 40 anys no heu fet la mili ni sabeu el que és fer la mili. Però jo sí que la vaig fer, la mili. Jo vaig estar un any i mig vestit de mariner, de color blanc, amb la gorra de plat, aquella rodona, que jo la sabia fer rodar així amb el dit, perquè, bueno, un any i mig dona per aprendre coses d'aquestes a la mili. Saps? Feia rodar-ho tot, saps? Que ho fa rodar així amb una bandeja i coses, ara no trobo res que pugui fer rodar una carpeta i tal, i ho fa rodar amb un dit. Saps? I va ser per tot el dia fent rodar les coses. Bueno, això és el que fèiem els mariners de la meva època, no sé si encara es fa. Mira, jo vaig entrar a la mili com tothom, pim-pam, tal dia en tal sitio i tal i qual, que el dia que vaig entrar a la mili també va ser una de les meves grans borratxeres, que el meu pare em va tinguer d'acompanyar fins a la comandància militar i tal, que ja estaven tots allà a punt de pujar al tren i jo encara estava borratxo perdut. Però bueno, això, aquesta història no m'agrada gaire recordar perquè em recorda molta tristesa, sobretot amb la figura del meu pare, que li va agafar allò de veure'm tan borratxo i tal, no s'ho va acabar de... En fi, bueno, clar que sí. Vaig arribar a Cartagena, un bulto més com qualsevol altre, vale? Tots ens pelaven, molta gent ja s'havia anat a pelar allò perquè no et facin la desgràcia quan arribis, és igual, et pelaven igual. I, bueno, en fi, coses. Arriba, no vaig fer gaire campament, allò de fer instrucció, no en vaig fer gaire, perquè tenia un florunco aquí a sobre el cul, diguéssim, on acaba l'esquena just allà, aquell lloc on s'acaba el rabillo. Se'm va fotre una bota així, i vaig estar pues, tot el campament d'instrucció a l'infermeria. La qüestió és que m'envien a Madrid. Primer em tocava la 31 esquadrilla, que em sembla que, no sé ara, tenia la base en Rota i es movien entre Rota, Cádiz i les isles aquelles, on ara hi tinc el meu amic Jordi, hòstia, les Canàries, vale? I... Bueno, la qüestió és que vaig arribar a Madrid. I sabeu per què vaig arribar a Madrid? I em tocava la 31 esquadrilla aquesta, saps? I a més em sembla que era amb submarinos, vull dir que hagués mort, perquè jo sóc agorofòbic d'aquests i a més també tinc por a estar tancat, l'astrofòbia. Vol dir que les tinc totes, aquestes de les fòbies aquestes rares, les tinc totes. La qüestió que també tinc molta sort, yes? I sempre he tingut, bueno, privilegis que m'han vingut del cel, diguéssim. Resulta que allà a la mili hi havia en Jordi Latre, que ja a ell li faltaven 3 mesos per acabar, o 4, poc. I havia muntat un grup de rock que en deien Anclote. Llavors, mira per on, el curs que jo vaig entrar, o sigui, la meva lleva, que era l'1 de maig del... ara no me'n recordo. doncs, si me'n recordo que era l'1 de maig, perquè esclar, era el dia del treball, aquesta data. En fi. Resulta que el meu reemplaç reemplaçava el reemplaç del bateria que estava allà. I llavors, com que li vaig fer saber per una carta i tal, el Jordi Latre, bueno, havia trebat amistat amb el comandant del quartel, que és el que li havia donat permís per fer el grup, i em van reclamar. Vull dir, jo ja estava pujant al tren i vaig veure un pene. Un pene no és una polla, que sí, que també... Un pene és un policia naval, que també està fent la mili. I anava cridant el meu nom i el meu número de... La qüestió que em van separar del tren, tal, em tornen al quartel junt amb 10 o 15 més. I perquè se'ns havia reclamat a última hora d'altres llocs, vale? Jo era l'únic soldat ras, diguéssim, que hi havia allà, l'únic de lleva, diguéssim, el que em tocava. Hòstia, els altres 10 o 15 que estaven allà amb mi, tots eren fills de capitans, o de sargentinos, en fi, que tots tenien família involucrada en l'assumpte i, esclar, els reclamaven a última hora per anar cap a casa. Jo era l'únic que em reclamaven des d'un quartel, vull dir que, clar, van al·lucinar, coño, tu conoces a este tío. Este tío era el germà del Camilo José Cela.
Celatrolog, no me'n recordo del seu nom de pila. Però sé que quan em vaig presentar al quartel em van dir, hòstia, clar, la policia naval que vindrà a la porta del ministeri em va dir, hòstia, aquest tio, porteu-lo cap a veure el comandant del quartel, saps? Que m'acaben, Déu, aquest tio l'ha reclamat ell. Hòstia, em trobo davant d'un tio tot d'estrelles aquí, tot, bueno, i les estrelles, en tot de ratlla, saps? Llavors ell era capitán de navío, de corbeta. Un puto coronel de l'exèrcit se'm representa, saps? Però dit amb coses de la marina. Bueno, la qüestió, que el tio em dona la mà, jo, clar, no sabia, jo no havia vist mai tanta estrella junta, diguéssim, tantes ratlles, jo no sabia si quadrar-me, si posar-me firme, si dir-li buecencia, ni jo què sé, no sabia què fer. I el tio em diu, tranquil, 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 tal. Llavors va venir el meu amic, el Jordi Latre, i tal i qual, i bueno, en fi, que des del primer moment va ser tot molt cordial, diguem-ne, saps? Allò molt de bueno, que sobrava l'uniforme, feia cosa per veure'l, però sobrava l'uniforme, vam parlar de música, tal i qual. Em va dir tota una sèrie de coses, que em rebaixarien de tota una sèrie de feines, que no sé què, que no sé quantos, que no m'ho donaria per escrit, però que, bueno, podríem portar el cabell i la barba una mica més llarg que els altres. En fi, tota una sèrie d'avantatges, vale? L'únic que ens teníem de comprometre a fer cada 2 mesos que hi havia un reemplaç, o cada 3, almenys fer un concert el dia que hi havia el canvi de reemplaç, vale? Pels que marxaven i pels que arribaven. A sobre ens van donar, m'imagina't el que et dic, a sobre quan jo ja portava temps allà, que ja et dic, jo, mira, una vegada, jo vaig tenir molta sort, perquè el que us vull explicar és que quan arribes al quartel et fan soldat de primera, ja només per arribar al quartel, o sigui, un cop has acabat la instrucció, et feien soldat de primera, vale? Jo vaig anar a veure el comandant, li vaig dir a mi comandant, que jo no vull que em pugeu de categoria, jo he vingut aquí obligatòriament i ara només falta que accepti càrrecs. I em deia, conyo, però no és un càrrec. Bueno, la qüestió que el tio, ja et dic, parlàvem de filosofia de tot, eh? La qüestió que m'ho va acceptar i vaig continuar sent, diu, és que collons, diu, t'he donat uns drets que, hòstia, que són de cabo, i tio, diu, ets un soldat de segona, saps? Un mariner de segunda. Però bueno, diu, mentre no lo sepa nadie más, i jo anava fent. I jo allà dins del quartel, pues, bueno, era el bateria de l'enclote, i a més era el que repartia els giros telegràfics, vull dir que jo sabia quan arribava la pasta i anava a correus a buscar-ho, en fi, podia sortir i entrar al quartel quan en sortia els collons, en fi, tota una sèrie d'històries. Recordo una vegada que vam haver de comprar un equip de so i necessitàvem alguna cosa més, ampliar la bateria, canviar no sé què de la guitarra, i ens va fer un xec, us ho creieu o no, ens va fer un xec en blanc. I pensa que els xecs aquells anaven firmats per ell, pel tresorer i per un altre militar. Hi havia 3 firmes. Doncs els va trucar amb els altres dos, van firmar, i jo anava amb un xec en blanc. Vaig anar a una casa de música de Madrid, que primer va trucar ell, diu, os mando a 3 d'allò, ateneu-los bé i ja direu el preu i vosaltres mateixos l'escriviu allà. La qüestió, que us he explicat això de que mariner de segona, que tenia una sèrie de privilegis i tal, i allà, pues, els suboficials, home, més amunt ja no, però amb els suboficials, sobretot el suboficial que li tocava de guàrdia, sempre eren quasi els mateixos, pobret. Menys un, que ens vam encarar un dia i el comandant em va donar la raó a mi, i llavors amb aquell sí que jo m'amagava, perquè aquell, clar, si m'enganxava per la nit, fins a les 7 del matí que no arribava el comandant o això, ah, no, i a més, el comandant el van destinar al Ferrol, que va anar a fer un màster, no sé què, i va marxar amb un grau i va tornar amb un altre, és a dir, si era capitán de corbeta, va tornar a capitán de navío, o de fragata, no sé com anaven ara els escalafons, saps? Va anar a fer allò un màster d'aquells per pujar de grau. Clar, es va estar 4 o 6 mesos fora. I mentrestant, hi va haver un altre capità que aquests mesos els vaig passar molt putes, jo. Perquè, esclar, jo era l'amigo de l'altre. I entre ells no es podien veure aquestes... Va ser quan vaig donar compte que les baralles entre els jefes, el que rep sempre és el, diguéssim, el que està per allà, saps? O el xòfer del comandant, o el que rep sempre som els de baix. La qüestió, que vaig passar com ho vaig poder, em vaig anar escapolint de vàries, però han sigut les vegades que he tingut més problemes, fins que va tornar. Llavors, quan va tornar, jo ja em quedava poc per acabar la midi, i un dia d'aquells... Penseu una cosa, jo entrava sense demanar allò, audiència, saps? Els altres soldats que volien parlar amb ell pel tema que fos,
doncs havien d'anar, havien de demanar-li amb el suboficial, el suboficial passar un part i no sé què. Jo me'n anava directament al despatx del comandant i els penes de la porta ja ho sabien quan em veien, inclús n'hi havia alguns, no, en plan de broma, no, en plan de broma, evidentment, cuidao que està aquí l'almirante, eh? Vull dir, perquè entrava i sortia del despatx, home, entén-me, si estava reunit o si d'allò, no, hi havia moments que els polis em deien, hòstia, ara no, Joan. Però si ell estava sol allà o, cago en Déu, jo entrava i sortia com si, saps, no havia parlat mai de tu, però parlàvem, vull dir, d'una manera molt franca. I sé que aquest home, poc abans de que jo em tingués de llicenciar, em va cridar i em va dir, diu, ara et llicenciaràs, diu, pensa que ja no és per tu, diu, pensa que hòstia, llicenciar amb un tio que ha estat un any i mig aquí, encara com si fos un aprenent de soldat, diu, pensa que és una taca dolenta per nosaltres. Diu, però per què tens aquesta mania voler que no vols ser soldat de primera? Saps? Diu, quin mal t'hem fet? Sí, saps? Dic, miri, dic, no és pel mal que em pugueu fer o no em pugueu fer, és que jo sóc indepe. En aquell moment no es deia indepe, era catalanista. Diu, jo sóc catalanista i no puc acceptar tenir graus en l'exèrcit contrari. Aquest tio em va dir, esto es una razón, coño. Pam. Així és com us ho dic. Diu, esto es una razón, coño. Va dir, ni sí, ni no, ni porque eres catalán, ni porque no lo eres, re. Diu, esto es una razón, coño. I jo puc dir que he fet la mili a Marina i m'he licenciat sent mariner de segona. Fent tasques de cabo primer i fent tasques de suboficial i d'història. Però, bueno, perquè a mi em va interessar, saps? Per això et dic que conec els militars des de dins i conec les diverses cares que tenen. Perquè en tenen diverses, igual que els jutges, igual. Jo he estat vivint un any i mig a Madrid, no em cal viure-hi més. I de fa molts anys, però va, bon Déu, ja ho veus per on van els tiros, no? Per això us dic les coses que us dic i per això me n'enric de tots aquests que us creieu que presentant una denúncia que el jutge és imparcial i totes aquestes merdes que us arribeu a creure. Saps? I insisteixo amb això que ha dit el general de divisió, saps? Perquè si ell és general de divisió, jo sóc general de multiplicació. Cuita que et dic. Saps? Però hi ha una cosa que té raó. Per fer una purga no n'hi ha prou de matar el sujeto. O sigui, se li han de matar amistats, família i lo que... i qualsevol història perquè no quedi ni el record. No es pot fer d'una altra manera. Per això me'n enric i per això us dic que qualsevol que voti, a qui voti, que m'és igual, ni esquerres, ni... tots aquests que es presenten saben que això és una gran mentida, la política. Una gran mentida. I llavors ells ho saben, i ells juguen a eternitzar aquesta gran mentida, igual que el que es fa cap allà, igual que els que estan mantenint totes aquestes coses que ja estan obsoletes, no? Vull dir que per mi foten nosa. Però bueno, mentre hi haguin burros, hi ha gent que va a cavall. Llavors, mentre hi hagi gent que es pensi que el Parlament pot arreglar algun dia alguna cosa, doncs així anem. A les empreses, per molt que es reuneixi el Consell Executiu, el que posa en marxa la màquina és aquí, el Menda. Saps què vull dir? El mecànic. El mecànic posa en marxa la màquina. Els altres poden xerrar tot el que vulguin. Tot el que vulguin. El que posa en marxa la màquina és el mecànic de manteniment. Sempre! Sempre! I sempre ho serà. Per això a mi em fot riure, saps? Que us penseu que quatre fills de puta bon vivants us arreglaran mai cap dels problemes que vosaltres tingueu. Al contrari, que t'aniran cardant a sobre, com aquest del Covid, que vaya mentida. Em sembla que ja m'he enrotllat molt. Pere Moliner, Jordi Garriga, José Velasco, Josepet Bafumet, Montse Robert... Ui, totalment d'acord, gràcies. Amics i coneguts i saludats. I noi, Pere Sabater Batlle, Lluís Díaz Álvarez, Roser Bas... Xavier Olet, bon dia ben parit, gran mestre, li fotem canya a la foscor, avui o què? Dani Pons, Xavier Olet, Joan Vives, bon dia, bon dia. Montse Robert, hola, Joan, bon dia, bon dia. Joan Alcaraz, bon dia ben parit. Joan Vives, petit, Montse Robert. Doncs això, nois,
Mira, no sé per què el parlava, el sentia dues o tres vegades seguides per la ràdio, això del general aquest de divisió, doncs se m'ha ocorregut explicar aventures de quan jo vaig estar a l'Emili. Josep Maria Picanyol, hola. Nens, satànics, per això sóc satànic, ho aneu veient. Aneu, vull dir, n'hi han 4, 5, 6, 10, que això del satanisme ho entès ràpid, saps? Però n'hi ha que els hi costa, que encara no ho veuen clar. Però bueno, ei, que cada un ha de fotre la seva vida i moda, que no ens en sortirem, també està clar. Però bueno, almenys un o altre que es queixi. Recordeu-vos d'allò que us he dit al principi, eh? L'única ajuda que tens de per vida, més o menys fiable, dic més o menys fiable perquè amb els anys també es perd molt la força i les habilitats, l'única ajuda que tens i la que realment pots controlar d'alguna manera o te'n pots mig enfiar és de la llargada del teu braç. Tot l'altre, si bé benvingut sigui, evidentment, però no espereu mai ajuda de fora, estàs sol. Com més aviat us ho piqueu al cap, com més aviat us ho piqueu al cap, i quan es mor algú, a no ser que sigui satànic, allà s'acaba la festa. Allà s'acaba la festa. Com més aviat ho entengueu, deixareu de patir, perquè és que veig que hi ha gent que pateix molt, me gustaría que vinieras del cielo, que no sé què, aquestes bestieses, però agafa ja el toro per la banya, home. Mònica Arts, bon dia, i Marc Montaner. Família, que va, avui té un dia tristoi, però encara em pensava que quedaria més fred, perquè sempre que diuen que nevarà per sota dels 800, 900, 700 metres, a mi sempre tinc neu, i avui encara se m'aguanta. Família, satànics, a por ellos, que son pocos.